Vivim en temps distòpics. Necessitem més que mai una mirada crítica i creativa en el món que habitem, un futur entre l'esperança i la incertesa. En este paisatge incert, l'art no és un luxe, és resistència. Faurart és un espai artístic de trobada i diàleg en un món cada vegada més individualitzat, que ajuda a encendre la metxa del canvi, de creure que un altre món és possible. Així, les diferents expressions artístiques d'aquesta programació es converteixen en un crit, en un abraç, en un espai comú. Este 10 i 11 de maig, Faurart torna a omplir els carrers de Faura. Enguany, explorant la utopia i la distopia, dos mons que s'enfronten, que es mesclen, que ens interpel·len. Un pont entre el somni i la realitat. Sigues part del canvi, vine a Faurart.